És possible que al nostre centre necessitem afegir un espai aquí a la barra de l'esquerra amb enllaços a documents del centre o enllaços a espais webs, blogs, etc. Per poder-ho fer, haurem de crear un GIN amb aquests enllaços i per tant anirem a GINs. Un cop anem a GINs, ens trobem amb aquí al costat els diferents GINs que podem utilitzar i a la dreta els llocs on podem afegir aquests GINs. En el nostre cas ho voldrem posar a la pàgina inicial, a la portada i a la barra esquerra. Per tant, el GIN que vulguem utilitzar l'arrossegarem fins aquí dintre. I el GIN que necessitarem serà un GIN de text que ens dona la possibilitat de afegir-hi text HTML, amb la qual cosa hi podrem posar enllaços, botons, etc. Agafarem aquest quadre i l'arrossegarem a la barra esquerra de la portada, el deixem anar aquí dintre. Només deixar-lo anar ja se'ns obre una finestra de text on ens demana que posem un títol. Aquí dins és on després hi afegirem tot el text HTML que haguem de posar. Ara el desaré i veuré que si torno a anar a la portada, aquí dalt ja tinc la prova de GIN enllaços que he creat i no hi ha res a dintre perquè encara no hi he posat res i també puc veure que me l'ha posat al capdamunt. Si torno a anar a GINs i torno a anar a la portada, clico aquí aquest triangle, veig que està dalt de tot, però si jo ara poso el cursor al sobre, em surt aquesta quàdruple fletxa, que si aguanto el botó esquerre del ratolí apretat, el puc anar arrossegant i el puc anar posant al lloc on vulgui, no cal que estigui a dalt de tot. Jo el posaré sota del calendari i ara per editar-lo clicaré el triangle i em torna a sortir el que tenia abans, el títol, que si volgués el podria modificar, i aquí és on escriuré el text amb HTML. Començarem afegint el tipus d'enllaç més senzill, un enllaç amb text, i jo faré un enllaç a la pàgina d'Ubuntu. Per poder-ho fer hem de fer les instruccions, comencem ficant la instrucció per fer un enllaç i entre cometes el primer que hem de posar és l'adreça a on volem que ens porti aquest enllaç en el moment en què cliquem al sobre. Per tant, aquí posaré l'adreça d'Ubuntu i tanco les cometes. Després, això ja és opcional, a mi m'agrada posar-li, li diré que cada cop que cliqui aquí se m'obri en una pestanya nova perquè així continuo tenint obert al meu portal i per dir-li això escriuré aquesta instrucció i ara ja el següent que escriuré és el nom amb lletres del link que es veurà a la pàgina. En aquest cas el que es veurà serà Ubuntu, que serà el lloc on s'haurà de clicar perquè s'obri la pàgina web i ja tanco. Ja tinc fet l'enllaç, el primer enllaç, deso i si torno a anar a veure la portada, ara ja veuré, primer, que ja no em surt a la part de dalt i a més del títol, prova de GINs enllaços, ja em surt Ubuntu, que si clico al sobre se m'obre una pestanya nova on em surt la pàgina web de l'Ubuntu. Tornarem a anar a la pàgina de GINs. Tornarem a anar al GIN que hem creat i ara farem una altra prova. També podem, en aquest cas hem enllaçat una pàgina web, també podem enllaçar un document. Aquest document jo utilitzaré un document que tinc en el Drive. Aleshores, el primer que faré serà dir-li que faci un salt de línia perquè si no m'ho posaria al costat
i la instrucció per fer un salt de línia amb HTML. I ara copiaré, perquè no cal anar-ho escrivint cada vegada, tota la instrucció que he ficat abans i la tornaré a enganxar aquí baix. I ara ja l'únic que em caldrà serà modificar el lloc on vull que vagi i el nom que vull que surti a la meva pàgina. Ara aniré al meu Drive a buscar l'adreça del document que vull enllaçar, vaig al Drive i agafaré un document en PDF. Això és molt important. Si dins del Drive, per poder enllaçar un document, el primer que hem de fer és que aquest document sigui públic. Si en principi, si cliquem en el botó secundari sobre el document i anem a comparteix, qualsevol document que haguem creat o que haguem pujat, si anem a opcions avançades, veurem que és privat i l'única persona que el podem veure som nosaltres. Hem de canviar això i jo normalment ho activo a tothom que cliqui a l'enllaç. Deso. I ara l'enllaç aquest que tenim per compartir és el que afegirem dins del giny que estem creant, el copio. Torno a anar al giny i aquí, en lloc de posar dins de les cometes, en lloc de pujar de posar una pàgina web, enganxaré l'enllaç al meu document. Ja tinc feta la primera part i ara em falta canviar el nom que vull que surti en el blog, ara en lloc d'Ubuntu. Escriuré, per exemple, PDF. D'aquesta manera podem anar copiant això, canviant el lloc on ha d'anar i el nom que vull que surti, podem enllaçar tots els blogs, pàgines web, documents que nosaltres vulguem. Deso. Torno a anar a la portada. Baixo. I ara ja veig que dins de prova de Gins hi tinc Ubuntu i PDF. Si clico, Ubuntu ja ho hem vist abans, si clico a PDF, se m'obre una pestanya diferent per la instrucció aquella que li he posat i ja se m'obre el PDF. Tornem a anar al giny de text que hem creat, tornem a anar a Gins i veurem una última opció. Tornem a anar on el tenim, que és a la barra esquerra de la portada. Cliquem a prova de giny enllaços i ara el que farem serà, moltes vegades el que volem és que la nostra pàgina sigui més vistosa i si l'enllaç que es veu a la pàgina és un text, no és tan vistós com si és una imatge, doncs ara el que farem serà fer que el lloc que hi ha dins del menú, en lloc de ser un text com Ubuntu o PDF, sigui una imatge. Quan cliquem a la imatge, se'ns obri el lloc on volem anar. Per fer això, tornaré a afegir un altre salt de línia. Copiaré el codi. Enganxaré a sota i ara faré un enllaç un altre cop a la pàgina d'Ubuntu, però ara el que faré, en lloc de que en el quadre es vegin les lletres d'Ubuntu, que surti una icona. Per fer això, primer deso, hauré de pujar aquesta icona que jo ja he baixat en el meu ordinador i la pujaré dins de Media, a la Mediateca, aniré a Afegeix i podria afegir seleccionant el fitxer, però com que la tinc la imatge guardada a l'escriptori,
agafaré la imatge, l'arrossegaré fins aquí dintre, ja la tinc, torno a anar a media per veure-la, obro la imatge, la visualitzo, i ara si clico amb el botó secundari del ratolí sobre de la imatge, dins del menú que em surt, trio copiar URL de la imatge. Aquesta URL és la que faré servir en el meu enllaç. Torno a anar a Jeans, vaig al quadre de text que he creat i deixo a l'adreça on vull que vagi, perquè vull que vagi a ubuntu.com, però aquí modificaré aquest codi i en lloc de posar-hi text donaré les instruccions perquè em posi una imatge. Escriuré les instruccions, dins de les cometes enganxaré l'adreça que acabo de copiar d'on tinc la imatge, tanco les cometes, li poso les mesures que vull que tingui d'ample i ja tinc les instruccions perquè em surti la imatge que tinc a la mediateca, aquesta, dins del menú, i que quan cliqui en aquesta imatge se m'obri aquesta pàgina web. A partir d'aquestes instruccions, si jo les vaig copiant i enganxant, cada cop que vulgui afegir una imatge, l'únic que he de fer és canviar aquesta adreça per la que jo vulgui posar de la meva imatge i canviar l'adreça on vull que m'enviï. Anem a comprovar. Deso. I ara, dins de prova de Jeans, tenim l'enllaç amb lletres a Ubuntu, l'enllaç amb lletres a PDF i tenim la icona d'Ubuntu que, si clico al sobre, em porta a la pàgina web.